Ja tornem a estar aquí, encetem aquesta segona part d'aquesta entrada lliure parlant d'Activament, una entitat o una agrupació vilanovina que tracta persones que tenen problemes mentals. Per parlar d'aquesta associació, Activament, ens acompanyen d'una banda la Celeste Manzano. Hola, gràcies per acompanyar-nos, Celeste. Moltes gràcies. I la Teresa Milà, gràcies per acompanyar-nos. Teresa, gràcies. Com esteu? Bé? Primer de tot, Celeste, si ho veieu escrit amb Z, no és que ens hàgim equivocat a l'hora d'escriure'l, sinó que s'escriu amb Z, en el teu cas. Sí, en el meu cas és Celeste amb Z per la Sala Celeste de Barcelona. De Barcelona, que allà es van conèixer els teus pares. Allà es van conèixer i per aquí el nom de Celeste i no per la... Fruit d'aquella coneixença i d'aquell amor va sortir la Celeste. Escolteu una cosa, expliqueu-nos què és Activament. Activament és una associació de persones amb l'experiència del trastorn mental. Activament, el 2011 va néixer a Barcelona, un grup de persones molt petit, la veritat, i a partir del 2015 es van començar a crear les delegacions a diferents parts de Catalunya, van començar a Gramenet, després Berga, Granollers i la Catalunya Central, i al maig del 2016 vam començar amb la de Garraf Penedès, que és Garraf i Alt i Baix Penedès, inclou les dues comarques. El que passa que de moment estem més centrats aquí a Vilanova, que ja tenim bastanta feina per anar fent. Esteu al Centre Cívic de la Geltrú? Sí, correcte. I quanta gent sou ara aquí a Vilanova? Aquí a Vilanova devem ser uns 35, més o menys. Déu-n'hi-do. Dintre, a part dels socis, hi ha persones que són sòcies i persones que són amigues. Els socis els considerem les persones que han tingut un trastorn. No ens fa falta diagnòstic o no, sinó un patiment psicològic. I després hi ha els amics, que poden ser germans o pares o gent que estan afins a l'associació i que ens volen ajudar i col·laborar. Perdona, no m'estàs parlant de... La paraula malalt no està sortint. No la faré servir mai, no la faré servir en cap moment. En cap moment estem parlant de malalts mentals, eh? No. Persones que han patit o que pateixen trastorns. Sí, perquè aquí ve una cosa que l'altre dia, el dimarts, un dia en un altre programa de ràdio, la paraula malalt o enfermo mental, que es diu en castellà, és estigmatitzant. Actualment intentem fer servir trastorn o persones amb un patiment psicològic perquè, hi ha gent que et diu, sí, és que ets malalt igual, sí, però ja és com molt estigmatitzant que diem nosaltres. Ja comencem amb el tema de l'estigma, que això és molt llarg. No cal entrar amb tanta profunditat. Intentem utilitzar trastorn mental o fins i tot algunes vegades patiment psicològic, perquè també és el mateix, perquè dir malalt és que és com més, per mi és més despectiu, per mi. Sou persones que podeu desenvolupar qualsevol tasca amb tota normalitat a la societat. Sí, des de No, de fet, totes les persones que hi són, algunes treballen, altres no, cada una treballen en diferents àmbits, o sigui, no... És gent activa, gent activa, hi ha de tot perquè hi ha molts, però sí, és totalment obert i hi ha tots. Ara, per exemple, vaig posar un compromís a la Celeste. Posa-la. Sabia que ho intentar-ho. Per exemple, la Celeste, si ho vol explicar, ella és... Com es diu? Jo soc Janet. Jo soc... ensinistro cavalls. Em dedico a domar cavalls, a ensinistrar cavalls. Durant molt de temps m'he dedicat únicament a la competició, després vaig passar a ensenyar, el que és ensenyar a nens, i actualment estic en un projecte que he creat jo mateixa, seria un esplai amb cavalls, gallines, conills i tal. En principi és obert, i de fet està obert a tots els nens, però mica en mica sí és veritat que la majoria dels nens tenen un diagnòstic d'aspecte de l'autisme. Aleshores, treballo per aquesta banda, vinc d'una altra rama totalment diferent, o sigui que... Un altre dia quedarem i en parlarem d'aquest tema, perquè, i faig un parèntesi molt curtet, m'han dit que a través dels cavalls hi ha molts nens que tenen problemes i que tenen dificultats que els hi serveix d'integració total i absoluta. Però he de fer
Tot això seria tot un tema. Sí, no en parlaríem un altre dia, en tot cas. Però sí que s'ha d'especificar que és veritat, però el cavall en si mateix no és terapèutic. O sigui... Correcte. Hi ha d'haver una persona al costat del cavall. Exacte, mateix. Correcte. En si mateix ell no té cap desig de curar o cap intenció, encara que ho faci, no? Ho dic perquè de vegades es pensa que perquè hi ha un cavall suelto tots anem a tocar i reprem aquesta energia. Aquesta energia, no és el cas. No va per aquí. No, jo deia parlava del tema laboral, perquè dies enrere en parlàvem amb la Teresa a la ràdio que a vegades teníeu dificultats a l'hora de trobar feina. Hi ha dificultats, per lo que dèiem l'altre dia a la ràdio, que quan vas a una entrevista hi ha unes preguntes que jo trobo que són fora de lloc, perquè preguntar-te i què faràs? I agafaràs més baixes? O et trobaràs bé? O seràs més irresponsable? O, ostres, si treballes de cuiner no et posarem al costat dels ganivets, perquè a veure si faràs alguna cosa. Això us ho han arribat a dir? Sí. Sí. Perquè, ja anem amb sempre... Sembla un acudit, eh? No. Per nosaltres també. Per nosaltres també ens ho sembla, o sigui... Però no. Precisament ara, fa 5 minuts, estàvem comentant precisament comentaris i comentàvem això, o sigui, que de vegades penses, aquesta persona, on ha estat tot aquest temps, no? Perquè hi ha un buit realment i... O sigui, no des de l'orna per la nostra part, però sí des del desig que aquest buit s'elimini, no? Hi ha un munt de mitos i llegendes, no? I, bueno, rotllo sèries criminales, que a mi m'encanta, que jo, bueno, és un programa que m'agrada molt, no? I surten un munt de criminales, psicòpates tatuados... Allò dels estereotips, eh? Exacte. Però a mi mai se m'ha acudit quan vaig pel carrer quan veig una persona tatuada pensar me acuchillarà, no? O sigui, evidentment el que crea polèmica no és la norma sinó l'excepció, no? I desgraciadament se'ns posa a nosaltres pel mig. I et trobes tot això. I el pitjor és que no t'ho diuen aquí per tu poder ensenyar que això no és així, no? El pitjor és quan ni siquiera et fan el comentari, que és que directament no t'agafen, no? Perquè el 99% de les vegades, encara amb aquest rebuig, amb aquesta... És com una barrera. Exacte, amb aquesta por, amb aquesta barrera, si provessin a la gent, veurien que, com tothom, ningú va buscar una feina que de partida ja sap que no pot complir. Estem d'acord. Aleshores, si no pots, et passarà el mateix que li pot passar a qualsevol persona que està en període de proves, perquè ser incompetent no és patològic, aleshores aquí hi ha una confusió, exacte, perquè hi ha moltes coses que en un àmbit laboral, en concret parlant, no sortiran, hi haurà gent que es mossegarà les ungles i ho portarà per dins, i ell ja vindrà de casa amb la... És allò dels estereotips, eh? I a més, amb una situació en la que es trobeu vosaltres, amb un tipus de malaltia, encara que no us agrada que digui la paraula, que de cada 4 persones, una és propensa o que en algun període... Una de cada 4 persones de tota la població de tot és propensa a tenir un problema de salut mental a la seva vida. O sigui, tot Espanya, una de cada 4 persones pot caure en un trastorn mental, però... Però aquesta cosa ens pot passar a tots, indubtablement. Jo m'agradaria, amb el que estàvem parlant del treball, ficar un projecte nou que comencem ara a l'abril-maig, que també hi participa la Celeste i altres companys, que, nosaltres a vegades demanem ajuts o coses obertament, que és la campanya de la Generalitat i tot això, i aquest any, parlant amb les treballadores, amb les tècniques de l'IMET del projecte Matí, que el projecte Matí es dedica a buscar, inserir, orientar a les persones amb problemes de salut mental perquè tornin a una feina ordinària, que s'havien trobat, el que dèiem, que hi ha moltes coses que quan arriba la gent d'una entrevista, com és que m'han preguntat això, que m'he sentit molt malament, que hi ha molt de desconeixement, i vam presentar un projecte, primer era un, però al final ha quedat un que farem junt amb el Decathlon,
amb els treballadors i els encarregats de recursos humans del Decathlon d'aquí Sant Pere Ribes, aquí a Neàpolis, precisament, no sé on, però aquí. Farem una formació, sensibilització, perquè les persones en primera persona som els formadors, fent dinàmiques i fent teoria, per explicar-los que per ajudar a inserir persones, tot i que el Decathlon en si ja és bastant sensible, perquè ja tenen persones treballant, del projecte Matí i d'altres coses, però ens hem proposat que és un projecte que és superinnovador, perquè que les persones amb trastorn puguin fer de formadors, doncs sí, fem una sensibilització en un institut, però és un dia i ja està, són 3 dies de 3 hores a les tardes, que no estan oberts a tothom, perquè evidentment només es fa a l'empresa de Decathlon, però que volem sensibilitzar almenys els treballadors i també a les persones encarregades de fer les entrevistes, perquè es donin compte que potser a vegades no ho fem per mal a fer, sinó que fem mal sense donar-nos compte, perquè això passa molt, no? Estem totalment d'acord. I també tenim la sort que una persona que estava ja treballant al Decathlon pel projecte Matí i que no sabia primer si participar o no i que ha decidit que també ell es veu amb ganes de fer la formació i d'explicar-ho als companys, que alguns companys ni saben que a ell li passa això o no li passa, perquè va entrar per això i crec que pot ser una cosa molt maca i molt nova i que pot sortir molt bé i que pot, no sé, a mi em fa molta gràcia i molta il·lusió de fer-lo, és molt il·lusionant. Hem d'acabar aquesta entrevista perquè el temps passa volant, però el que sí està clar és que hem d'engrescar tothom, com vulgarment es diu, és sortir de l'armari, no?, en aquest aspecte. Bueno, nosaltres vull fer un apunt, perquè precisament en aquest terme hi ha una mica de debat, no?, perquè nosaltres mai hem entrat a un armari, no? Però... Sí, ho dic de forma molt col·loquial, per entendre'ns. I nosaltres ho rebem amb aquest carinyo. O sigui, nosaltres també tenim la capacitat de saber escoltar i que moltes vegades no és la frase, sinó com te la diu, no qui te la diu, no? O sigui, no som tan intolerants, però en el medi sí que de vegades perquè no s'estengui, no? I es pugui comparar com que jo fins abans del diagnòstic jo estava vivint en un patiment, o sigui, jo era exactament igual, no? Sí. L'únic que la gent que tingui dificultats que s'adreci a la vostra... Però no fa falta, potser jo no diria... A veure, hi ha gent que li agrada sortir que vol sortir de l'armari o li agrada sortir de l'armari i pot sortir coses i fer coses que serveixin, però no tothom està obligat a sortir de l'armari. El que està clar que jo el que diria, i molt important, que si tens un patiment, doncs apropa't a nosaltres i a veure per on podem tirar o com et podem ajudar. Nosaltres, com deia l'altre dia a la ràdio, fem moltíssimes coses, que són moltes. Teresa, esteu al Centre Cívic de la Geltrú, és que hem d'acabar, que ens espera el Lluís Lamaré al seu estudi. Esteu al Centre Cívic de la Geltrú, allà us poden trobar, i si no, teniu alguna pàgina web? Sí, tenim el telèfon de contacte, que el diré també, que és el 603 79 0063, a la pàgina d'Activament ORG, que és la de tot Catalunya, si vols delegacions hi ha el contacte i també hi ha el correu, que és garraf@activament ORG. Molt bé. Que és tot. I allà que es posin en contacte amb vosaltres. Sí, sempre és millor una trucada abans, que llavors ens quedem i ho arreglem. Doncs Celeste, Teresa Celeste, enhorabona per la feina que feu i moltes felicitats per tenir aquest coratge de tirar endavant i ajudar les persones que realment ho necessiten. Moltíssimes gràcies des d'Activament, en aquest cas que avui ens heu vingut a presentar. Gràcies.